És el moment que els municipis, que la Federació de Municipis de Catalunya defensi el que representa el món local, el que representa els ajuntaments i, per tant, el que hem de fer ara més que mai es defensar els ciudadanos y ciudadanas de aquest país. Y ahora se lleva a cabo una renovación importante y necesaria de la Federación de Municipis, con un importante desafío que el nuevo presidente tendrá que desarrollar. En este marco, precisamente, donde el cargo de alcalde es más bien una carga de responsabilidad que no otra cosa, ser el presidente de todos estos alcaldes requiere, sobre todo, de gran valentia. Tenim un context històric molt complicat. Vivim una desafecció política com no havíem conegut en els darrers anys. Vivim una crisi econòmica, política i de valors importantíssima. Els ciutadans demanen simplificar estructures, els ciutadans demanen simplificar imatges, que treballem amb eficiència. I això es pot fer, sens dubte, treballant conjuntament, potser com s'ha fet fins ara, però fent passos endavant, si cal arribant a una sola entitat municipalista. En moments d'amenaça democràtica el que cal és reforç de la democràcia i en moments d'amenaça de trencament social el que cal és reforç de la cohesió social. I ningú com els ajuntaments, sigui quin sigui el nostre color, ningú com els ajuntaments, sap la importància, la consciència i la prioritat que té aquest treball. Les amenaces a les competències que es deriven de l'Arsal són absolutament intolerables i estem tots units en defensa de les nostres tasques, de la nostra història, del nostre paper, que reivindiquem, que defensem i que portarem dia a dia en temes com l'educació, l'ocupació o els serveis socials. Cal gestionar la Federació de Municipis de la mateixa manera que ho faríem en qualsevol dels ajuntaments que gestionem nosaltres. Amb austeritat, amb rigor absolut i amb transparència absoluta. Fer-me ressò que l'11 de setembre va passar alguna cosa en aquest país. I la Federació de Municipis, d'alguna manera, ja entenem que és una formació que són plurals i que, per tant, hi ha diferents sensibilitats, però d'alguna manera no ens podem posar d'esquena el que ens demana la ciutadania. És una assemblea molt important. És una assemblea per tornar a mirar endavant amb noves bases, per fer-ho amb nous impulsos, per fer-ho amb nous equips, amb una vocació essencial, reforçar el municipalisme. Els socialistes proposem un candidat, que és el Xavier Amor. Candidat jove, s'ha dit, alcalde de Pineda de Mar. Creiem que és temps de nous reptes, creiem que és temps de noves mirades, creiem que és temps de nous impulsos. Hi ha tota una generació de municipalistes molt joves que estan al capdavant dels nostres ajuntaments. I és el seu moment, és el moment que aquesta generació agafi les regnes del municipalisme per reorientar-lo amb aquests nous impulsos, amb aquestes noves tendències. Ha arribat la proposta de Xavier Amor com a president de la Federació de Municipis. Vots a favor? Per tant, per unanimitat queda proclamat Xavier Amor com a president. Voldria començar la meva intervenció fent un reconeixement a la tasca realitzada pels anteriors presidents i per les seves respectives executives, perquè sense ells avui la Federació de Municipis no tindria el valor i el reconeixement que té el món local a d'altres institucions pel seu treball en pos de l'autonomia, el progrés i l'enfortiment dels municipis. Els alcaldes i les alcaldesses som els primers a veure i prendre consciència de la necessitat de potenciar aspectes d'aquesta vida col·lectiva, com ara la participació ciutadana, l'enriquiment cultural i, per descomptat, la qualitat de vida i la creació de riquesa. En l'actual situació de crisi econòmica, els ajuntaments estem ocupant els espais buits que altres administracions estan deixant a l'atenció de les persones. Són molts els ajuntaments que estem destinant cada dia més recursos econòmics a l'assistència social, a les llars d'infants, a les beques escolars, a la feina, a l'ocupació, a la formació, i som l'administració més propera a la ciutadania i hem d'estar al costat dels veïns i veïnes per ajudar a solucionar els seus problemes. A la vista dels nombrosos canvis legislatius que es pretenen dur a terme, els municipis reivindiquem el respecte i reconeixement per part de l'administració de l'Estat i de la Generalitat. Refermem també el nostre paper cabdal
com a administració més propera al ciutadà i reclamem les competències necessàries i els recursos suficients per atendre la nostra ciutadania sense fer cap diferenciació. Per als alcaldes i alcaldesses, per als regidors i regidores, pels ajuntaments, buscar el progrés de la societat no és una feina, és una responsabilitat i un repte. Estic convençut, estic segur que puc comptar amb tots vosaltres per fer aquest camí junts. Moltes gràcies, que tinguem molta sort tots plegats. Gràcies.